Era una flor de paper pintada amb colors vermells. Una ombra que es dibuixa. Un vaixell taronja i groc. La silueta d'una nina en el roig de la foscor. I recitaven poemes. Potser lletres de cançons. Posaven per a una foto. Flaixos, clics al darrere d'un somriure. Mans de tots els colors. La baldufa nacional. Un colom del paradís. Llibres i cafeteres. Molta premsa vella. Fotracada de revistes. Generós cartapell de patracols i carpetes. Un calendari trist. Cares d'infants alegres. Dibuixos picassians. La caseta al mig de l'horta amb un sol, núvols i un fumeral. Un balcó ple de cossiols i de pètals grocs escrits de la rosa de